nota. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò, lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. El Gamamaimes! No vols menjar res? No. Encara estàs enfadat? Doncs és clar que sí. Els policies s'han fet un fart de riure amb la meva història i tu tampoc no t'ho creus. Sí que m'ho crec. Mira, a mi no m'enganyis, eh? Pare, ens has dut algun regal? M'hem vingut a casa! Però què passa? No res, fills. El vostre pare diu que ha vist un monstre al fossat del parc del castell. Sí? De veritat? Au, això és impossible. El que passa és que ha topat amb algun fanal del carrer sense voler i ha vist visions. Que no! He topat amb un fanal després de veure el monstre! S'ha fet un bon nyanyo, pobrissó. No cal que ens espantem. Em sembla que últimament treballa massa. Ei, l'has vist de veritat, pare? Sí, Kay, tu em creus, oi que sí? Sí que et crec. Ja fa temps que penso que en aquell fossat hi viu alguna cosa. Ets l'única persona que em creu. Ja et crec. Va veure un monstre al fossat? Potser és que treballa massa i veu visions. Com li direm? Fossi perquè viu al fossat o perquè viu al parc? No n'heu de fer cas d'aquestes històries. Pobre Kay. Està ben trasbalsat des d'ahir a la nit. Monstre, monstre! M'encanten aquestes històries tan romàntiques. Doncs així, som ànimes bessones. El destí ens ha juntat, Tisami. Anem al fossat quan sortim de l'escola i deixem estar aquest noi? Per mi feu el que vulgueu. Què et passa, Toshi? Ets un rondinaire. Què has dit? Molt bé, d'acord. Si vols, et deixarem venir amb nosaltres. No em queixo per això. Doncs què et passa? Mireu, jo no hi crec en els monstres. No tinc imaginació i ja em podeu dir el que vulgueu. Em sap greu pel teu pare. Tinc poc respecte pels somnis del seu germà petit. Calleu! Què passa? Mira!
casa! Mare, tinc una notícia increïble! Molt bé, però ja les he llegit totes, les notícies d'avui. Ostres, és veritat, mare. Molt bé, doncs així et diré les notícies de demà. Què? Han vist un monstre al fossat del parc del castell. Mare, reacciona! La notícia és molt important. Però què dius, Izami? Com tu pots creure això? Que tu creuries si et diguessin, per exemple, que una flota de naus extraterrestres envaeix la Terra? O que l'Elvis encara és viu? No t'ho has de creure tot, joveneta. Sí, però és que resulta que hi ha un testimoni. Potser sí que és veritat. No t'agradaria tenir la primícia? A més, el parc és el nostre barri. T'ho agraeixo molt, Izami. Bé, si el testimoni és de confiança, potser sí que m'interessa. Sí? Doncs el testimoni és el pare d'en Toshi. Matí 7 amb Reiko Hanaoka. Sí, és veritat. Una granota va parar de cantar i aleshores vaig veure un ull enorme, li asseguro. Era com una granota enorme. Això és Matí 7. Bon dia a tothom. Els parla Reiko Hanaoka. Aquest matí els parlarem d'un monstre que viu al fossat d'un castell. Aquí mateix, a la gran ciutat d'Edo, diversos testimonis asseguren que han vist una criatura enorme al fossat del parc del castell. Tots ells han assegurat que era com una granota gegant. Són imatges en directe del fossat. Com poden observar, la tranquil·litat del lloc s'ha vist alterada a causa de la gent que s'hi ha acostat per veure el monstre. Ens acompanya el prestigiós doctor Yamame. Bon dia, doctor Yamame. Què li sembla tot plegat? El monstre és un Gamamaimas. Gamamaimas? Gamamaimas! Tots els testimonis diuen que semblava una granota. Per tant, tenint en compte totes les proves... Què és això, doctor? Un Gamamaima és un batraci que va viure a l'era del Paleozoic. Els més grans poden arribar a fer 20 metres i pesen unes 15 tones. Diuen que poden passar sobre una muntanya amb un sol salt i esberlar una roca amb una puntada de peu. Doctor Yamame, i com pot ser que una criatura tan gran visqui en un fossat? Molt senzill. Un fossat amb aigua és un lloc prou adequat per un animal aquàtic, no li sembla, senyora Hanaoka? Esclar, i tant. Normalment, en un fossat només hi viuen carpes i aus migratòries, però quan un fossat està connectat amb un altre corrent d'aigua, és diferent. Què vol dir amb això? No és gaire habitual, però alguns fossats estan connectats amb corrents d'aigua subterranis. Corrents d'aigua subterranis? Sí, en un fossat com aquest hi podem trobar tota mena de criatures extraordinàries i la majoria desconegudes. Els Gamamaimas poden passar sobre una muntanya amb un sol salt i esberlar una roca enorme amb una puntada de peu. Clac, clac! Bé, passem a altres notícies. Segons un teletip que hem rebut fa menys d'una hora... És un Gamamaimas! És un batraci enorme! És un Gamamaimas! Diuen que és una bèstia increïble! Surt, Gamamaimas! Algú l'ha vist? Dóna'me'n un altre. No sé com poden dibuixar aquestes bestieses. Ei, tu! Espavila't, Toshi! Què passa ara? Aquí hi ha dibuixos de tota mena. Ostres, aquest és molt bo, Toshi. Carai! Sembla que l'hagi fet en Kei, aquest dibuix. Són tan innocents els nens petits i tenen tanta imaginació. Ah, sí? Si tant t'agrada, per què no el vigiles tu, en Kei? Cada dia se'n va al fossat a esperar que surti el Gamamaimas. Sincerament, no sé pas què hi té al cap, el meu germà. Hola, Kei. Que hi ha bona pesca per aquí. Déu-n'hi-do. I vens cada dia aquí? Tens en Toshi preocupat. El meu germà és dolent. No es vol creure el que diu el pare. En Toshi? No m'ho crec. I no només en Toshi. Els companys de feina del meu pare el van veure l'altre dia a la televisió i diuen que és un mentider. De veritat? Sí, de veritat. Per això he decidit capturar el monstre viu per ensenyar-lo a tothom.
Quin és que fa servir? Un pastís de plàtan. Però és perillós. Podries caure a l'aigua. Per què no canvies de tàctica? De tàctica? El monstre sortirà tard o d'hora. Per què no el graves amb una càmera de vídeo? Gravar-lo en vídeo? D'acord! Li demanaré la càmera a la meva mare. Ah! Què passa? Pescat! Alguna cosa! Ah! Què faré ara? Què faig? Escolta'm, ara és igual, això. Ja t'ho deia que era molt perillós pescar al fossat, Kay. S'acosta alguna cosa. Què és aquest soroll? Avui encara està tranquil. Fa uns dies no s'hi cabia de gent. Esclar, si no hi ha monstre no li interessa a ningú. A mi sí que m'és igual el monstre i tot plegat. No em crec res. Pobre Kay, li ha tocat un germà fred i insensible com una roca. Ei, Kay! És la... És la bossa de la Izami. Ei, Izami! On t'has ficat? Ets al lavabo? Izami! Kay, on ets? Mira, Toshi. Què passa? Gamma menzeta! Kay! És un robot? Em sembla que sí. Almenys no és un ésser viu. Izami, què? El Shinzen Kumi. Ha arribat el moment que entrin en acció. Què? Tens raó. Que es preparin. Hem de descobrir quin misteri amaga aquell robot. Vinga, anem a explorar la zona. Sí! Hem de trobar alguna cosa per anar per l'aigua. Ja ho sé. No patiu, Kay i Izami. Resistiu, jo us salvaré. Us ho prometo. Què fas? Em sembla que això ja ho he vist abans, jo. Ja m'ho semblava que passaria això. Benet, què has fet? Caram! Bon dia, nois. En què us puc ajudar? Demaneu-me tot el que necessiteu. Oh, que educat. Molt bé, doncs espavila. Volem alguna cosa per anar per sobre l'aigua. I també per anar per sota l'aigua. D'acord. Gràcies per adquirir la meravellosa aranya aquàtica que us permetrà anar per sobre l'aigua i també per sota. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí! I com funciona això? Doncs, a veure...
Primer, llanceu l'aranya aquàtica a l'aigua. Molt bé, apa. I ara, què més diu? A veure... S'obriran 4 potes mòbils que es posaran sobre l'aigua. Després, s'obrirà un parasol perquè hi estigueu ben còmodes i protegits de la llum. Aquesta és l'aranya aquàtica, una arma aquàtica pel Shinzen Gumi. I si ho deixem córrer? És una mica lent, no trobes? I tant. Escolta, què et sembla si demanem ajuda a algú? De cap manera. Tothom diu que el meu pare és un mentider. I no ens creurien encara que els demanéssim ajuda. Proves! Necessitem proves! Això sembla. A veure, Soshi, com se submergeix, això? No ho sé. A veure, per submergir-se a l'aigua, traieu el parasol. Així, es destaparà el fons i us submergirà. Ostres, això més que una immersió és un naufragi. Deixa't estar de proves! És impressionant la saviesa dels antics, eh? Isami, desperta't, que ve! Oh, que bonic! Deu tenir la base aquí. No sé si ens dediquem a buscar tresors enfonsats o a recollir escombraries. Tens raó. Els de l'Ajuntament ens haurien de donar una medalla pel munt d'escombraries que hem arreplegat. Em fas enveja, noi. Oh, moltes gràcies. No és pas un elogi, és un comentari cínic. Ah, d'acord, mira. Què passa? Ostres! Tornen a ser aquells nois. Em fa l'efecte que estan bé, només dormen. No tenim més remei. Aixequeu-vos! Ja s'han despertat. Em sap molt de greu, jovenets, però us hem d'eliminar. No us podem deixar viure. Heu descobert el nostre secret. Em sembla que us he vist abans a vosaltres. Prou de xerrameca! S'ha acabat el bròquil! Qui hi ha allà? Es pot saber per què us dediqueu a navegar pel fons del fossat amb aquesta màquina? S'ha acabat el bròquil per vosaltres! Isami! Tranquil·la, hem vingut a salvar-vos! Oh, vinga, salvadors del món. A veure què feu ara. Vinga, Yusuke, prepara't per atacar! Sí, som-hi! Prepareu-vos! Es pot saber què fas? Ara ens toca a nosaltres! Què? Tenim! Marxem de seguida! Bona idea, però com en sortirem d'aquest cau? No patiu, mireu! Esclar, només cal seguir les roderes. Vinga! Aixeca't, camarús! Hem d'atrapar els nens! M'has fet patir molt. Ara sí que t'ho creus? El què? Que el pare no és un mentider. Ara ho creus, oi, Toshi? Sí, me'l crec. Maleït sigui! I no puc anar més! Toshi! Toshi! Oh, estàs bé? Marxeu i emporteu-vos amb què? Els enxamparé a tots!
El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món, el destruirem en nom del cel! Shinsengumi, endavant! Ho hem aconseguit! Ja hi tornem a ser! Mireu, una cala! Hi ha un nombre enorme al radar. Sembla una criatura viva. No deu funcionar bé. És impossible, no n'hi ha d'animals tan grans. Mira, Heisuke, ens està mirant. És un monstre! Fugim! Aquella granota es deu pensar que el robot és amic seu. Doncs a mi em sembla que se n'ha enamorat. Se't veu content després de tot el que ens ha passat. Perquè el pare ara ens envejarà. Per què? Perquè hem vist una autèntica mamaimes, de veritat. No sé pas si ens creurà. És clar que sí. Tu també et creus el que ens va explicar, oi? Bé, sí. No pateixis, es creurà la teva història. Ja tinc ganes d'explicar-li al pare. Ostres, quina cosa més horrible. Em sembla que no l'hauríem de perdre de vista. Mira, si tantes ganes en tens, et faré servir d'esquer per caçar aquella granota fastigosa! Quan he vist la granota, no les tenia totes. Doncs mira que aquell parell de tòtils... Ostres! El pare d'en Toshi s'ha emportat a casa un informe secret dels follets negres sense saber-ho. No us perdeu el pròxim episodi, Les ombres secretes. Vesteix amb pantalons, no es maquilla, no es pentina, mira d'anar